Els cinc pilars en els quals es basen les xarxes socials del Bàsquet Club Morabanc Andorra. El primer és que són andorranes, divertides. Les xarxes, nosaltres pensem que han de ser divertides. Les nostres xarxes són gremials. Què vol dir gremials? Nosaltres no som adversaris, enemics. Sí que som adversaris, però no som enemics dels altres clubs de la Lliga Endesa ni dels clubs de l'Eurocup. Les nostres xarxes són presents. Qualsevol persona que m'escoltés ara mateix i que tingui l'aspiració de ser un bon community manager que s'oblidi de tenir molt temps lliure. I les nostres xarxes socials han de ser conciliadores. Nosaltres no volem ser origen de conflicte. A la xerrada tancarem la barra, ¿vale? Per no fer massa soroll. I sí. I després ja tornem a obrir. Però és que tingueu set. Vale? Doncs bé, benvinguts a tots amb aquesta segona edició de l'After Work. Gràcies a les noves persones que us heu atensat aquesta nit i gràcies per la fidelitat als que ja vau vindre a la primera edició amb el Conrad Blanc. Bé, la idea d'aquestes xerrades és una vegada al mes fer una trobada, vale? Per fomentar una mica l'intercanvi entre les persones. Una trobada pues, distesa, fresca, i per això hem organitzat aquest event en aquest context més aviat informal. Vale? Llavors, l'After Work durarà fins a les 8:30 i la idea d'aquestes trobades és obrir sempre a un ponent interessant, un ponent que ens vingui a explicar experiències o empresarials o personals, i sempre intentem doncs, portar gent de qualitat. Aquest és l'objectiu, vale? De moment ho estem aconseguint. Bé, després de la ponència tornarem a obrir i bé, jo ja doncs, presentar-vos el Gavi. Presentar-vos el Gavi. Segur que la majoria de vosaltres ja el coneixeu. Si seguiu una mica el Morabanc, doncs, bueno, és obvi. A veure, el Gavi durant 8 anys va ser periodista i locutor de programes esportius a Ràdio i Televisió d'Andorra. Després, durant 13 anys, vas fer ràdio i premsa al Diari d'Andorra. Vull dir que amb temes d'aquests, I des del 2014, doncs, tot i ser un gran amant del futbol, m'han comentat, jo no ho sabia, ningú ho hagués dit, doncs és el director de màrqueting i comunicació del Bàsquet Club Morabanc Andorra. Has escrit 3 llibres i... no? Bueno, ara ve un quart. Ara ve un quart, que de fet el presentes aquest dijous. El dijous de la setmana. El dijous de la setmana que ve a la FNAC el presentes i es diu Memòries d'un community manager. Bueno, els altres com a referència, hi ha un que es diu Veu, Vot i Truita de Patates. Nom curiós. Ja ens explicaràs. Tu estàs sonat i jo vaig treballar a Ràdio Cincinnati. O sigui que, bueno, pels que us agradi llegir i tal, doncs ja tenim. I bé, tot i no haver estudiat periodisme, ens coneixem una mica, doncs sabem que portes l'ofici de sang i que per tu això és una passió i això es llegeix a través de bueno, tots els tuits i posts a les xarxes del Morabanc. El Gavi és un tio pues, amb molta imaginació, molt sentit de l'humor i bueno, vull dir, a mi personalment em fa il·lusió que t'hagis atensat avui, gràcies pel teu temps. I bé, avui ens parlarà una mica de com, sense tenir massa idea originalment de tot aquest mundió de les xarxes socials, ha aconseguit doncs, connectar un club amb un país i com bàsicament has passat a ser el community manager referent de l'esport espanyol, del bàsquet espanyol, perquè has participat a molts podcasts, moltes entrevistes i la gent dels altres equips ho reconeix, no? O sigui que espero que ens expliquis una mica aquesta experiència. Merci, passo la paraula. Gràcies, Jordi, per la introducció. Bona tarda a tothom, benvinguts. Gràcies a la Mary i al Jordi mateix per haver pensat en mi per fer doncs, aquesta xerrada, aquest invent. Gràcies a Andorra Telecom per convidar-me. I bé, doncs això no deixa de ser un petit experiment, no? Perquè és una xerrada aquí en un bar. El primer de tot ja comencem amb una mala notícia. A la que el tio es pot parlar, tanquen la barra. Com a mínim, com a inici, com a arrencada. És catastròfic, però bueno, intentarem remuntar. El primer que us vull dir és que, i explicaré, no tindré inconvenient en explicar el que ha parlat el Jordi, em fa molta il·lusió que em convidin a un after work. Primer perquè estem molt bé, no sé el que és un after work.
Castelló, com que des que em va tocar la vida m'hi va portar i vaig tenir la sort de començar a treballar de cap de màrqueting d'un club esportiu, vaig començar a escoltar tot de paraules en anglès, d'aquestes que fan referència al món del màrqueting, i totes elles em resultaven fascinants. Tot d'una, vaig començar a treballar amb una persona, el president del club, que m'enviava missatges i em deia "By the way". "By the way, què és això?" Jo pensava, és una cançó de Frank Sinatra, no? Bueno, de Polanca, personada per Frank Sinatra. Després m'enviava missatges gent de l'ACB i gent d'expert en màrqueting que posava les quatre lletres ASAP. Jo diria, això és una associació de pares. O és l'associació d'amics del poble saharaui que té un acrònim similar, no? As soon as possible. Allà, aprenent, no? Mica en mica. Després em va tocar anar a reunions amb tot d'homes i dones que jo sempre m'intimidaven molt perquè sabien una pila de paraules d'aquestes i vaig començar a escoltar know-how. Know-how. Know-how que és un missil, una tribu índia. Know-how, los know-how. Los know-how viven al lado de Mississippi. Després, branding. Soberano. Cada cop que deien branding jo pensava soberano. Branding soberano. I després hi ha una que no he arribat a trobar-li ni el xiste, que és business core. The business core. Business core. No li he trobat ni el xiste, però ho diuen, no? I llavors, i us ho explicaré aquí, doncs jo sóc una persona que té els orígens que té, el Jordi els ha definit, jo no tinc estudis universitaris, però em vaig enamorar a través d'una oportunitat professional del periodisme, vaig treballar tot el que vaig poder i més per tenir l'oportunitat de ser periodista, perquè només que et donin una feina no et concedeix l'oportunitat de sentir i de poder exercir l'ofici, i crec que doncs al final vaig aconseguir-ho a base de molt treball i molta feina, no? Però, tot i que m'encanti parlar de la meva fama de rústic, no sóc més permeable, o sigui, no sóc més impermeable, per dir-ho correctament, que vosaltres. O sigui, jo recordo un sopar, i el Toni Ferrero, que és íntim amic meu, que no sé com va anar la conversa, i estàvem parlant d'una cosa que era popular i familiar per tothom, i vaig dir la paraula mainstream. Jo ho vaig dir, jo, un sopar. Jo vaig dir mainstream. I aquell dia vaig veure que ja no hi havia, mainstream és algo corrent per tothom, no? Conegut per tothom. I aquell dia vaig veure que no hi havia esperança, per tant, no ens resistim, el món ens atrapa, el món ens fa seus, i el món bàsicament va a una velocitat que per molt que hi volem intervenir o que hi volem posar el nostre segell, va molt més de pressa que nosaltres. I per molt que quan tu ets jove i sents que tu li passaràs a la vida i que tu seràs capaç de passar-li a la vida en general i que deixaràs la teva petjada, la vida t'acaba passant a tu, de llarg, i et passa per sobre. Doncs en aquest cas, a mi, i aprofitant la presentació que em feia el Jordi, doncs la vida m'ha passat per sobre d'una manera bastant particular, perquè tot i aquests antecedents, i tot i no ser una persona excessivament vinculada amb la tecnologia, ni amb les novetats, ni un malalt afamat de conèixer l'última novetat tecnològica, doncs al final m'he convertit en community manager d'un club esportiu, del Bàsquet Club Morabanc Andorra, i és veritat que insospitadament, perquè és veritat, m'han començat a mencionar en àmbits en els quals jo tampoc ho imaginava, doncs ha resultat que la meva feina agradava al punt de considerar-la diferent, de considerar-la atractiva, de considerar-la fins i tot estudiar. Jo us he de dir amb tota franquesa i amb tota sinceritat que alguna vegada quan m'han mencionat en aquests àmbits m'he quedat acollonit perquè he pensat, hosti, que hi ha per tant. Amb tota sinceritat, o sigui, perquè moltes d'aquestes feines les he fet exactament igual i amb la mateixa passió i amb el mateix origen intel·lectual que quan treballava a la ràdio, que quan treballava al diari, però l'aparador era evidentment diferent. Ara estic a l'aparador d'un club esportiu del Morabanc Andorra, que és un club de la Lliga Endesa, que és una lliga professional, que té molts seguidors en línies generals, i aquest aparador et concedeix l'oportunitat de ser, doncs, més popular i de que la teva feina arribi més gent. No tinc massa qualitats diferents de les que tenia, tinc un vehicle diferent i tinc un canal diferent, que és les xarxes socials. Això, aquesta feina del community manager, que quan vaig començar a exercir-la no sabia el que era. Jo, quan vaig començar a treballar al Bàsquet Club Morabanc Andorra, desconeixia que hi havia una ocupació professional que es deia community manager. Quan jo vaig treballar, quan vaig començar a treballar al Bàsquet Club Morabanc Andorra fa 4 anys, gairebé 5, no tenia Twitter.
no tenia Twitter, o sigui, els periodistes tenien Twitter, jo tenia Facebook, l'havia fet anar per promocionar una miqueta les feines que feia a la ràdio i al diari, però em feia mandra tenir més xarxes socials. Pensava, ja amb el Facebook ja en tinc prou, perquè ara un altre. No us dic res de l'Instagram, no sabia ni el que era l'Instagram. Sí que sabia el que era el Twitter, eh? Però no en volia tenir. Però l'Instagram, ara des de l'Instagram, amb les fotos, i el pic of the day, picture of the day, no sé què, per l'amor de Déu. Bueno, òbviament m'he hagut d'adaptar. Per tant, primera conclusió, t'has d'adaptar. T'arribi a l'edat que t'arribi una oportunitat com la que em va arribar a mi, que no em va arribar precisament jove, perquè ja tenia, si ara tinc 49, tenia 44. Adapta't i procura posar-te de la millor manera possible, perquè a vegades la vida, com us deia abans, t'acaba passant a tu i no li passes tu a la vida. Per tant, pensa que a vegades hi ha oportunitats que ni tu mateix coneixes i que estan dins de les teves qualitats. No les sabies, molt bé. No esperis que el món es quedi com tu vulguis que es quedi tota la vida, perquè el món evolucionarà. Llavors, a banda d'explicar-vos tot això, que és, evidentment, l'origen de la invitació, m'imagino, que és la feina que faig ara a les xarxes socials, em ve de gust, perquè és una cosa que hem fet al club i no l'he fet jo sol, explicar-vos una mica l'estratègia que hem seguit al Base Club Morabanc Andorra per acabar obtenint la posició que tenim a dia d'avui. Primer de tot, quan jo arribo al club, i arribo quan el club ha pujat de l'Eport a la Lliga CB, jo em trobo ja un terreny molt treballat. Em trobo un discurs molt, molt sòlid, molt valuós. Em trobo molt valor a dins del club, perquè les persones, i el valor no és només la categoria ni la plaça federativa en la que juga el club, ni la plaça de la Lliga Endesa, que és un aparador molt potent com hem quedat, no? Em trobo un discurs molt potent que ja han treballat tant el Gorka Xas, el president, com el general manager, el Francesc Solana, i crec que el Xavi Mujal, que seria el vicepresident, que serien les tres persones que havien treballat una miqueta el business core el business core del Morabanc Andorra. I aquest discurs era, doncs, per què no podem anar en contradirecció? Per què no podem anar en contra dels pronòstics? Vosaltres dieu, què és anar en contradirecció en aquest sentit? Doncs en el fons, si parlem del Morabanc Andorra, anar en contradirecció ho és tot. Anar en contradirecció ho és absolutament tot. Qui hagués dit fa aproximadament 10 anys que tindríem un club jugant la lliga professional més valorada d'Europa? I ja no us dic l'evolució que hi ha hagut en els 5 anys posteriors, doncs arribant a jugar a les semifinals de l'Eurocup i arribant a ser motiu de comentari per part de molta gent al bàsquet europeu. No ho hagués dit absolutament ningú, però va haver gent que ho va veure i que va veure l'oportunitat i que va veure les persones que podien convèncer i que podien tenir les palanques, els interruptors, per aixecar els mecanismes de recursos econòmics. En esport professional sempre són recursos econòmics per poder tenir aquesta oportunitat. I això és cosa del Gorka, del Francesc i del Xavi Mujal. I llavors jo quan arribo em trobo això i em trobo que a més havien estat capaços de construir a una velocitat que ni ells mateixos havien identificat un projecte de país. Ells en parlaven, però un cop tu el veies i un cop estaves a dintre, veies les referències, veies les vores, veies el canal, veies exactament per on anàvem, i allò era un projecte de país. Llavors dèieu, què és un projecte de país? Doncs un projecte de país és allò que pot aconseguir el que Andorra és anar en contradirecció, que és barrejar-nos a tots. Què vol dir barrejar-nos a tots? Vol dir que vegis una fotografia d'aquest senyor, que és l'Albert Martín, que és el fotògraf del club, un dia en què estem fent-li una cistella que ens posa guanyant de 15 al Real Madrid, i veus en aquella foto un tio abraçat a un altre, aquell tio és director de banca, el que està abraçat a l'altre, l'altre es manobra i al costat li està tocant el mugró una senyora. Per què li toca el mugró? Perquè se l'està agafant. I aquella senyora, doncs, és una àvia. I al costat té un senyor que és, no només manobra, sinó que també té dos feines perquè és segurata. I a l'esquerra tens una família. I una mica més amunt resulta que tens la canguro de la família. I una mica més avall tens el company de classe del nen que cuida la canguro de la família. I allà estem tots junts. I està el milionari, i està el mileurista, a un li costa més que un altre pagar el carnet, això és així, eh? Però estan tots junts. I això a Andorra no passava. Per què no passava, doncs? Perquè cada territori té les seves característiques, i Andorra té unes característiques que no ens fan un mal lloc, que no ens converteixen en un lloc en el qual no sigui bo viure, però que converteixen en complicat que germini un projecte d'aquestes característiques. Us posaré algun exemple.
fa poquet vaig tenir un acte d'aquests promocionals del club, em va venir a veure un pare i un fill. Venien a fer-se unes fotos amb els jugadors, venien de part d'una empresa que patrocina l'equip, i van venir a veure un entrenament. Primera frase del pare. Hòstia, tu, quin pavelló. Pare, treballa a la funció pública, eh? O sigui, no us parlo d'una persona que no tingui cap relació a, no sé, amb l'actualitat, amb el dia a dia, amb el país. Jo no he vist mai, no he vist mai el pavelló. No. Pues surt a la premsa cada setmana, tres o quatre vegades. O sigui, tu quin pavelló. Diu, i amb qui jugueu? Diu, bueno, pues, a la Lliga Espanyola. Fotis. Amb el Madrid. Diu, sí. Venia a portar el fill a que li féssim una foto amb els jugadors, eh? Diu, i aquell, amb el Madrid què feu? Diu, a vegades el guanyem al Madrid. Diu, és impossible. Diu, sí. Diu, l'hem guanyat... Doncs mira, de les últimes 6 vegades que hem jugat l'hem guanyat 3. Au, va, home. El tio m'engegava. I jo dic, doncs sí, diu, això passa. Per què aquesta persona no tenia ni idea del que fem? Doncs aquest era un bon home, eh? Era una persona de bona família, em va caure molt bé, de bona família vull dir, de bons valors. O perquè no s'entera. O sigui, aquest senyor té la seva vida muntada, té els seus caps de setmana, té dos pisos, té dos cotxes, se'n va el cap de setmana a la que toca divendres, és dilluns, dimarts, divendres, o sigui, dilluns, dimarts, dimecres, dijous, platja. Diumenge torna, dilluns, dimarts, dimecres, dijous, platja. I si no es platja, és esquí. I si no és esquí, és l'activitat que faci el fill. El fill no fa cap activitat esportiva, platja. És el que passava, platja. Cap problema, no passa res. La gent és així, Andorra. Quan jo treballava el dia a Andorra, passava sovint, quan treballava a Esports i quan treballava a Ràdio Andorra també, et trucava un pare molt indignat. Hòstia, que no parleu del tiramarc. Hòstia, no parleu del hockey patins. Hòstia, no parleu... És igual, tant se val, eh? I igual tenia raó, eh? Perquè a vegades els pares tenen raó. Però el problema no és que no parlessin d'aquell esport en concret. El problema és que el seu fill jugava. No tenia cap desig, ni cap militància, ni cap posició intel·lectual sobre si, o cap posició que pogués aportar o contribuir des del punt de vista del criteri periodístic, no? No parles d'aquest esport i s'ho mereix. No, és només perquè el seu fill juga. El dia que el seu fill deixa de jugar o de tirar marc, s'oblida completament d'aquest esport. Absolutament, deixa d'interessar-li. Deixa de formar part del seu panorama. Per què? Doncs perquè Andorra som una mica així. No vivim excessivament junts, no tenim la voluntat de barrejar-nos gaire. Cadascú viu a lo seu i no tenim massa intenció de barrejar-nos. Aquesta anàlisi sociològica és perfectament contestable, eh? És una opinió personal, eh? Després de molts anys d'observació, també, eh? I en aquest escenari apareix el bàsquet. Apareix el bàsquet, que és esport professional, esport d'alt nivell, esport practicat per persones altament qualificades i que col·loca Andorra, el nom d'Andorra, amb la possibilitat de competir contra alguns dels millors equips del món. Per exemple, el Real Madrid, per exemple, el Futbol Club Barcelona, com a grans banderes de l'esport espanyol, no? I en aquí intervenim nosaltres. I com intervenim? Doncs des del principi, i no hi ha res casual, parlant-ne i planejant, intentant generar una sensació d'andorranisme desacomplexat. D'acord? No ens acomplexem. O sigui, no som més grans que els altres, som més petits, però som Andorra. Som un lloc en el que la gent tenim una idea, tenim una identitat, tenim moltes coses bones i tenim un equip de bàsquet. I a més, hosti, tenim un país. Resulta que, a diferència d'altres llocs del món, nosaltres podem jugar amb aquest argument. I aquest argument és molt sòlid, eh? Molt poca gent pot defensar un territori amb fronteres, amb bandet i acceptat per les Nacions Unides. Nosaltres sí. I ho utilitzem prou a Andorra? No. No, perquè moltes vegades a Andorra, quan obrim la porta, quan obrim la finestra perquè entri aire fresc i perquè entrin idees noves i perquè ens adonem que, no sé, que la nostra inspiració pot ser enriquida per la inspiració d'altres, moltes vegades, algú es queixa perquè fa fred. Tanca la finestra, collons, que fa fred. Molt bé. I sabeu què fem? La tanquem, perquè no ens critiquin. La tanquem perquè no ens critiquin. Us vaig a fer una pregunta. Creieu que ara faríem caldea?
Algú creu que ara farien Caldea? Jo crec que no. Particularment crec que no, perquè les crítiques serien tan heavies, el que tingués la idea de fer aquell pedaç d'edifici allà al mig i li dirien, tu estàs boig, tu estàs sonat, i es quedaria, la persona que ho hagués de fer no ho faria, no ho faria. Per tant, el bàsquet, en tot aquest context, era contracultural i molava molt. I és la idea que més em va agradar. I d'aquí vam començar a tirar, doncs en base a unes quantes consignes, no? Aquest andorranisme desacomplexat del que us parlo, doncs es va traduir en un lema. Aquesta llibreta que tinc aquí. El lema es diu Som un país. Al final els lemes, bueno, lemes, eh? O sigui, tu pots dir Som un país, però si no t'ho creus no serveix per absolutament res, no? Però en el nostre cas ens ho creiem. I és una de les coses en les que jo, no sé si aquesta xerrada us pot servir per algun element d'inspiració, de força, no sé exactament per a qui li pot servir això, eh? Però en aquest cas per nosaltres la convicció és fonamental. Cadascun dels moviments que hem fet al club han nascut de creure'ns-ho molt, molt, molt. Us vaig a posar un exemple. Cantar l'himne nacional abans de cada partit. Vosaltres no us podeu imaginar la de gent que jo em vaig trobar a principi de tot. Perquè hem de cantar l'himne nacional. No és un partit de la selecció nacional. Tenien raó. Perquè hem de cantar l'himne nacional. El canta algú l'himne nacional? Tenien raó. El cantem nosaltres. Per què? Perquè ens ha donat la gana. Perquè hem decidit que nosaltres teníem un discurs que volíem associar a un territori que es diu Andorra, i Andorra és un país, i Andorra té un himne nacional. A mi m'entusiasma l'himne nacional amb les referències als alarbs, a l'església. Soc un fanàtic de la lletra de l'himne nacional? No. És l'himne del meu país i el canto a cada partit. És l'himne del meu país, no en tinc un altre, no he viscut enlloc més que Andorra. He vist món, he tingut l'oportunitat d'anar pel món, però no he viscut enlloc més que Andorra. Per tant, és l'himne del meu país. Per què no l'hem de cantar? No l'haguéssim cantat pel mateix motiu pel qual quan obres la finestra algú diu tanca que fa fred. Per les crítiques no l'haguéssim cantat. Perquè ens haguessin fet por les crítiques i el vam seguir cantant. I ara resulta que sense que el canti tothom hi ha una remor al pavelló que a mi em fa feliç. La gent canta l'himne d'Andorra. No el cantava ni Crist, bueno, Cristo igual sí, no el cantava ningú. No el cantava ningú, perquè al final diuen allò de lliures i creients i això, però no el cantava ningú l'himne, perquè no se'l sabien. Perquè no se'l sabien. I no passa res, són les característiques del nostre país. És una contribució, clar que és una contribució que hem volgut fer amb el bàsquet. Després hem de fer més cistelles que l'altre i hem de guanyar i hem de perdre partits, el que sigui, però ens ho vam creure, no era som un país per dir som un país, dalt de la taga, no, ens ho creiem. Hi ha més coses en això també, hi ha més coses que jo crec que ens poden portar a territoris en els quals vosaltres us podríeu sentir reflectits. Per què diem mai por? No? O sigui, també és un eslògan. Al final també emana del màrqueting. Doncs perquè va arribar un moment, i això ho expliquem en els llibres que hem fet, i ho explico en el llibre que presento la setmana que ve, promoció, dijous de la setmana que ve, 7:45, FNAC, presento un llibre, compreu-lo, de puta mare, què he dit? La segona temporada de l'ACB va ser un desastre. La segona volta de la segona temporada. A la primera volta vam estar a punt de classificar-nos per la Copa i a la segona vam perdre 12 dels darrers 14 partits. 12 de 14, eh? Anaves a treballar el partit que deia, oh, un altre cop, avui perdem. I ho veies, eh? I perdíem. Tots els partits igualats. I teníem un equip trist, gris, que no contagiava. Què havíem de fer la temporada següent? No era fàcil. Canviar tot l'equip, i això depèn de la feina, jo crec que en aquell moment excelsa del Francesc Solana, que és qui fitxa, però havien de donar-li un gir a la nostra política comunicativa, havien de fer alguna cosa diferent. I vam decidir fer una política comunicativa en la qual apostéssim per un lema que fos molt nostre. Jo a Andorra ho he escoltat tota la vida, el del Maipó, sempre. I que definís una idea. És a dir, ja està bé de prudència, no? Ja està bé de pensar que no guanyarem els grans. A les dues primeres temporades no havíem guanyat ni un partit els grans, ni un. Els havíem perdut tots.
I els Astres es van alinear. Vam tenir un gran equip, vam tenir un equip que jugava molt maco, a més, vam guanyar molts partits, vam anar a la Copa del Rei, va ser la Copa del Rei del Campo Atrás, és així. I tot va passar aquell any, l'any del Maipú. Llavors, vam tenir sort, però si no ho haguéssim fet, no haguéssim tingut sort. Per tant, i a més aquella campanya era especial, perquè era una campanya en la que no hi havia imatges de bàsquet. La Fundació del Valentí Claverol ens va servir les imatges antigues d'Andorra que van presidir tota aquella campanya. Per tant, aquella vegada ens la vam jugar per què? Perquè sentíem que havíem de fer alguna cosa diferent. I no us avorriré més, perquè em van dir que era un quart d'hora això, no? I jo no sé quan porto. Por ahí, no? Ja que el Jordi m'ha demanat que parlés també de la meva feina de community manager, i us he descrit com m'ha resultat una miqueta d'extemporània, també us diré, perquè surt el llibre i és revelar-vos una miqueta del contingut, els 5 pilars en els quals es basen les xarxes socials del Bàsquet Club Morabanc Andorra. El primer és que són andorranes. Vaja pietat. No, podrien ser universals, podrien ser europees, podrien ser només de bàsquet. No, són andorranes, són unes xarxes que utilitzen com a llengua motriu sempre el català. Després n'utilitzen d'altres, sobretot el castellà. Però la gent ha de saber, al món, allà on anem, a Rússia, a Croàcia, que nosaltres tenim un idioma que és el català, que som d'un país que es diu Andorra, i que no deixarem mai de dir-ho, perquè ens agrada molt dir-ho, que som andorrans. Divertides. Les xarxes, nosaltres pensem que han de ser divertides. Per què han de ser divertides? Doncs perquè el canal que tu utilitzes per comunicar allò que tu creus que la teva empresa té per compartir al món, tens moltes opcions i no totes les institucions tenen marge per fer-ho. Jo no crec que Andorra Telecom pogués fer una xarxa com les que fem nosaltres, per exemple. Teniu una responsabilitat amb els clients que no sé si, per exemple, un dia que et penja l'internet, si tu vas a Twitter, que et sondeo i vols maten els que esteu a les xarxes socials, evidentment, això és així. Per tant, no totes les empreses són iguals, però nosaltres teníem marge per fer-ho. I vam pensar que això ens donava una identitat. I també vam pensar que al final el material amb el que treballàvem, un cop havia acabat el dia, no era tan transcendent. Hi ha gent que pensa quan espera un partit que s'ha acabat la vida. Jo penso particularment que m'ha anat evolucionant i allò que si el teu equip no guanya, no sopes, doncs a mi no em pega amb els temps que corren. No? Si guanya, passa-t'ho bé, i si perd, igual guanyaràs el dia següent. I si no, doncs igual no guanyes. El camí, una miqueta, és el que et dona la proporció del plaer. Les nostres xarxes són gremials. Què vol dir gremials? Nosaltres no som adversaris, enemics, sí que som adversaris, però no som enemics dels altres clubs de la Lliga Endesa ni dels clubs de l'Eurocat. Som companys seus, som gent que comparteix la competició amb ells i que ens agrada fer-los bromes, fer-los participar, sentir-nos còmplices d'una competició que alimentem tots. Nosaltres fem unes xarxes gremials. Per ser divertit no has de ser gremial, ni per ser gremial has de ser divertit, però quan les dues coses es barregen funciona molt bé. Funcionen molt bé. Les nostres xarxes són presents. Qualsevol persona que m'escoltés ara mateix i que tingui l'aspiració de ser un bon community manager que s'oblidi de tenir molt temps lliure o que tingui la sort de tenir més persones que l'acompanyin a la feina. Aquesta feina s'ha de fer tota la setmana i totes les hores que estiguis despert. Si vols que la feina surti bé, s'ha de fer molt i s'ha de fer el millor que puguis, però s'ha de fer molt. I fer-la molt no vol dir tenir èxit, però fer-la molt vol dir estar més a prop de l'èxit. Al final són ingredients sense els quals el plan no sortirà bé. I les nostres xarxes socials han de ser conciliadores. Nosaltres no volem ser origen de conflicte. També us dic la veritat. Alguna vegada n'hem tingut. I ens hem equivocat. I ens hem equivocat i hem intentat corregir. Però si fem un resum del que hem après i del que podem compartir el futur de les nostres xarxes socials és això. Són andorranes, són divertides, són gremials, són presents i són conciliadores. I per últim us explicaré, ja que he dit algunes borrades que espero que us hagin divertit, un suggeriment de l'amic Toni Ferrero, un tuit que vaig fer aquest estiu. A més no l'he posat al llibre, se'm va oblidar posar-lo al llibre. Per tant, està bé. El llibre surt en diversos tuits, però aquest no és un. El primer que us he de dir és que això de ser community manager, com que el marge que et dona l'smartphone és molt ampli, hi ha molt poc glamour aquí. Tu pots estar fent els tuits al sofà, al llit o al lavabo.
Han desaparegut les revistes, els lavabos. No us heu fixat? Els 7 dies està en una crisi de l'hòstia. La gent mira el mòbil, no mira els 7 dies. Aquelles lectures dels anuncis dels 7 dies que ni buscaves pis ni buscaves res, però la gent ho mirava, eh? S'ha acabat això, això és així. Mires el mòbil, mires les xarxes socials, mires el Twitter, l'Instagram, fas una revista. Alguns ho fan molta estona perquè se'ls adorm els peus, els dits dels peus, surten d'allà que això passa. Doncs, de vacances, estava a la platja, la meva senyora que està aquí estava a l'oceu, al menjador, i jo estava allà al lavabo. I Luka Doncic, el que tenim, Luka Doncic, actual jugador de les Mavericks a l'NBA, amb el que tenim una vella història de piques a internet, d'aquests que us dic, gremials, conciliadors, però divertits, sigui una cosa molt valuosa per explicar, però és el que passa a les xarxes. I aquella setmana em va trucar el cap de comunicació de l'ACB. Diu, ¿qué has hecho? Diu, ¿qué he hecho? Y si estoy de vacaciones de la playa. Y diu, no, que me ha llamado el de NBA a España. Diu, que se ve que está muy cabreado. Diu, no, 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 no he hecho nada. Y es que ni me'n recordava del tuit al vàter, o sigui que... No n'era ni conscient. I diu, pues sí, me ha llamado el de NBA a España, que están como una moto, porque claro, un club de la Liga Española que le diga Mortadelo al... I llavors, clar, quan em va dir això, dic, bueno, pues se parece a Mortadelo o no se parece a Mortadelo? Diu, joder, és clavado. Dic, ja, pues ja està. Llavors vaig trucar al tio de NBA Espanya, que era un català, i no passava res. Al final no s'enfaden, però s'alarmen una miqueta i t'ho diuen. Però tu tens, diguem que l'atreviment, però alhora també el control de no faltar de manera greu a l'altra persona, perquè al final Mortadelo pues, no és ni un criminal, ni un violador, ni un narcotraficant, és Mortadelo. I no passa res, que jo m'assembla Mortadelo, pues, ho porto amb ell. No t'acaba passant res. I bueno, per concloure, que nosaltres li hem posat molta passió al que fem, que nosaltres hem cregut molt en el nostre club, en el nostre projecte, en Andorra, que Andorra no és perfecta, que hi ha moltes coses d'Andorra que no m'agraden, però hi ha moltes més que sí, moltes més que sí. I que si algú vol fer negoci, vida, prosperar, tenir èxit a Andorra, jo li recomanaria que es cregui el que fa i que es cregui també la manera com vol col·locar el seu projecte al país. Qualsevol cosa que sigui malmetre el que som o intentar modificar-nos de manera artificial o excessivament agressiva no funcionarà. Nosaltres tenim moltes virtuts i el que hem de fer és creure-les i explotar-les. I gràcies per escoltar-me. Bueno, jo he trobat molt interessant tota la part que has comentat, que és veritat que el bàsquet ajunta gent de molts àmbits diferents i realment trenca aquestes barreres socials que en d'altres contextos es formen, no? I això ho trobo magnífic. També molts temes que has comentat, de xarxes socials, d'utilitzar una mica la marca Andorra, de tota la part de Maipó, que penso que són directament aplicables a molts altres projectes empresarials i realment m'agrada molt com ho enfocant, no? Llavors, bé, no sé si algú del públic té alguna pregunta, algun dubte, aprofiteu. Que obrin la barra, no? Sí, ara l'obrirem. Bé, de totes maneres també tindrem l'oportunitat de xerrar ara fent un veure i ja podreu parlar amb el Gavi. Llavors, tinc per aquí una coseta per tu, Gavi, un detallet. Bueno, no, però és per donar-te... És per donar-te... Ah, perdoneu, no ho he vist. Pues... Endavant, no ho he vist. Hola, bona nit. Jo només et volia demanar si alguna vegada has pensat presentar-te a la política. Perquè ho fas molt bé. Torna al micro. Mai por. No. Però gràcies. Algú més, s'anime? No? Bueno. Pues vale, el que deia. Gavi, hem fet un diploma, com que, bueno, com que no et paguem un duro. Com que no tinc estudis, no els pots que tindré, eh?
De fet, li havia comentat a la Meredith, home, li podrem ficar alguna piruleta aquí enganxada en els colls, però no n'hem trobat cap. Llavors, bueno, vens aquí a fer una xerrada i ni tan sols te'n porten un paperet que digui he vingut aquí, l'únic que m'han donat és un diploma, però gràcies, gràcies per haver vingut i ha sigut un plaer. Anem a fer un veure. Gràcies.